l'edat no està amb el físic, sinó que l'edat està amb l'esperit. Si l'esperit és jove, entens? Amb un avantatge, que aquest esperit jove té una experiència notable dels anys que ha viscut, no? I els anys que li queden per viure. O sigui, aquesta és una gran idea que jo estic convençudíssim de que serà un gran èxit. Volem crear un àmbit, un ambient, una actitud d'integració de grup, de conèixer, de treballar en equip, que ajudi després a fomentar tots els continguts que volem donar. La qualitat de vida està en aprendre, en conèixer, en tenir el cervell actiu, en tenir ganes de fer coses, il·lusió. Jo crec que el que és important és que tinguin aquesta inquietud cultural, aquesta inquietud per aprendre, i de fet és cultura general, no? Quan parlem d'art, quan parlem de música, teatre, cinema, quan parlem d'història, tot això és interessant perquè nodreix el coneixement de la gent, no? A molts nivells. L'educació sempre canvia. Canvia la gent jove, canvia els xiquets i canvia la gent major. L'educació és un procés d'evolució personal. Si un té 65 anys, en la societat que afortunadament ens ha tocat viure, té per davant 20-25 anys de la seva vida, no? En sèrio? Vols matar el temps 25 anys de la teua vida? Sense tindre objectius xulos que fer? Sense generar nous grups d'amics? Sense generar noves expectatives? L'oportunitat de la universitat és tot això, no? Pues ara canviarem també l'estereotip de la universitat és només per a la gent jove, no? Bueno, la universitat és per formar-te contínuament, no? Per mi, el més interessant que ha suposat ha sigut aprendre. Moltes persones, quan es jubilen, que han estat un temps molt ocupades, quasi bé que els hi falta alguna cosa perquè el seu cap continuï ocupat, que és molt més important que les seves mans i els seus peus, podríem dir, no? Jo és que realment soc una gran enamorada d'aquest curs.